El que vam fer primer, en un inici, va ser fer una diagnosi de com tenim els centres, mirant l'històric de les agressions que tenien. També miràvem el servei assistencial que es donava a cada centre, si podia ser més susceptible o no de patir agressions. També vam analitzar els barris o les poblacions on estaven ubicats aquests centres i a partir d'aquí vam fer una diagnosi en el qual vam establir uns barems de l'1 al 10 de risc de seguretat en aquest aspecte. Llavors, una vegada teníem aquest risc, el que vam fer és mirar quines mesures ja estaven implantades en els centres i mirar si aquestes mesures cobrien aquest risc o no. Mesures que han sortit a partir d'aquí, aparells de videovigilància, procediments de mobilització interna dins del centre, tancament d'algunes zones amb codi, custòdia de receptes, si hi ha vigilant de seguretat o no, la il·luminació dels centres, també en surten uns tallers de situacions de crisi i situacions de violència, que el que es fa és ensenyar als treballadors com actuar davant d'una possible agressió des de diverses vessants. Des d'una vessant de prevenció de riscos, des d'una vessant de més psicològica, d'intel·ligència emocional i com actuar davant d'un possible agressor, identificar quins són els indicadors que una persona es pot tornar agressiva o no, i també de la vessant jurídica, òbviament, una vegada ja hem tingut una agressió, quines vies judicials podem portar a terme. Quin és l'objectiu d'aquestes comissions? Doncs l'objectiu, bàsicament, és fer prevenció. La prevenció s'estableix en 3 nivells. Un nivell és el nivell de risc que té la gent. El segon nivell seria, una vegada ja tenim l'accident, què és el que estem fent? Una vegada tenim l'agressió, com hem d'actuar? I el tercer nivell de prevenció és, una vegada una persona ja ha patit, com la rehabilitem perquè continuï treballant sota el mínim risc possible.